proteòmica, esquizofrènia... I això com es connecta? Doncs arribem a l'últim vídeo introductori de la meva tesi. El que jo estic investigant per la meva tesi doctoral són proteïnes que puguin actuar com a biomarcadors de la cognició en persones que acaben de patir un primer episodi psicòtic. Això es pot traduir en que en un futur, si la meva tesi dona fruits, amb una simple extracció de sang podríem saber si la persona en qüestió té processos cognitius com la memòria, l'atenció, la velocitat de processament o el llenguatge molt afectats o no pel trastorn que pateix. D'aquesta manera, coneixent una mica més a fons les característiques biològiques del trastorn, es podria dissenyar un enfocament terapèutic i un tractament que afavoreixin l'evolució positiva de la malaltia i que, per tant, la qualitat de vida del pacient sigui la millor possible. Ja sé que és un objectiu molt ambiciós i que requereix molt d'esforç i molta recerca, però estic segur que fent feina de formiga i col·laborant amb altres projectes que tinguin objectius similars es podrà arribar a aquesta finalitat. Perquè sí, així és com es fa la ciència.